Soc Pili Ibáñez i llegiré uns fragments del llibre Abusos del ritual de Manuel Pérez Bonfill. L'instant. Es va arrambar una mica més al pit de l'ancià. Tot el seu cos de dona jove es vessava buscant encastar-s'hi estretament. Notava una certa escalfor, com de braser de carbonissa, res excitant. Atansà la galta contra la cara d'ell. Mentrestant, entre un formiguer de parelles, tots dos trenaven maldestrament un ball passat de moda. La música, ronsera, apenes avançava, ans al contrari, es replegava sobre si mateixa, disposada a arrossegar-se hores i més hores, si calia, per no morir amb aquella nota insistida que la perllongaria tèbiament fins a extingir-se o semblar que s'extingia, o fins a mantenir una provada vibració quasi inaudible, una mena d'ultrasò ple de misteri, de significats contradictoris, de llanguor. Ella, però, entregada, va mussitar a cau d'orella: «T'estimo». Quina cosa! Punts de llum. Maria tancava els ulls per no veure-ho. Enlluernada, la part interior de les parpelles se li va inundar de puntets de llum. Es perseguien, fent zigazagues, abans de desaparèixer i de deixar pas a d'altres puntets de llum, restes d'imatges resplendents. La Maria, amb els dits polses, va prémer i va encongir les parpelles contra les òrbites. Les centelles es multiplicaven per 1000. I ara s'angoixava. Tantes espurnes, igual que el cel il·luminat pels coets d'un castell de foc d'artifici. S'angoixava, però no gosava obrir els ulls, replegant les persianes oculars. Perquè sabia que, si les badava, a fora tot seria fosc com una gola de llop, ja per sempre més. A migdia. A l'ombra dels pins de vora mar, la noia es va treure curosament el vestit de bany i va restar tota nua. Es va estirar de sovines damunt de les pedretes de la platja. Amb les parpelles obertes, es guardava el cel i els raigs de llum entre les branques verdes dels rojals i oïa les gavines. D'improvís, es va sovellar un ventet marí i van caure les agulles dels pins. Una, de perversa, se li va clavar la nineta de l'ull esquerre. La noia, pacientment, es va arrencar l'agulla i amb ella i un fil de sol va embastar la vora de la mar.